Molt bona tarda a tothom. Si voleu un seient, si us plau. Narcís, em sembla que tens un lloc. Sí, sí, tens un lloc aquí destinat a tu. Molt bona tarda, és una alegria ser aquí, autoritats, amigues, amics, i moltes gràcies a l'IEC per acollir-nos una vegada més a la Casa del Saber. La Teresa Cabré ens ha fet saber que en aquests moments estan en un consell de direcció, que s'hi poden, després s'hi acostaran, però que si no hi són és per això. L'altre dia parlava amb un escriptor amic i em deia que a finals dels 80, en Jaume Aulet, a la seva assignatura de poesia catalana del segle XX a la Universitat Autònoma, en parlar del cànon poètic, ja incloia el Narcís Comadira. I això ho feia fa més de 30 anys. Més de 30 anys, que són molts anys. Ja tenia una obra extensa, i cito, en una llengua que no era la seva, a la primavera del 56, quart de batxillerat, tenia 14 anys, estrenats fa poc, i que de seguida va ser ja el català. Havia escrit obres com Papers privats, Amics de plor, Un passeig pels bulevards ardents, El vell jardí, La ciutat, Rèquiem o Enigma, entre d'altres. Formava ja part del cànon poètic en un país de poetes, en una literatura de poetes, com és la catalana, per una producció intensa i sòlida, ja a les darreries dels anys 80. De llavors ençà, en aquests 30 anys, aquesta producció literària no ha fet més que envigorir-se i reformar-se i anar donant arguments literaris, evidentment, per anar consolidant aquesta presència fonamental en la nostra poesia. Des de finals dels anys 80 li han passat moltes coses, imagino, a Narcís Comadira. Ha desenvolupat una carrera de creació interdisciplinar. És autor de prosa, a més de poeta, pintor, dramaturg, traductor, periodista, crític literari, la mateixa sensibilitat, la mateixa mirada amb materialitzacions diverses, la creació com un tot, com un gran univers. Ha rebut el Premi Serra d'Or 3 vegades. 3 vegades. I atenció, en un cas per Enigma, de poesia, en un cas per La vida perdurable, de teatre, 3 vegades que jo tingui registrades, no sé si n'hi ha alguna altra, i la tercera per la traducció poètica de Leopardi, dels Cants de Leopardi. Ha rebut el Premi de la Crítica de Poesia Catalana i el Lletra d'Or per En Quarantena, el Premi Cavall Verd de Traducció Poètica, la Creu de Sant Jordi, el Premi Jaume Fuster de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i, finalment, el Premi Nacional de Cultura. Ha aparegut de manera recurrent en gairebé totes les antologies de traducció de la poesia catalana des dels anys 70, en italià, en castellà, en francès, en alemany, en anglès, en portuguès, en euskera, en gallec, en asturià, però també en rus, en hongarès, en japonès, en neerlandès i en eslové. I ha vist la seva pròpia obra, no com a part d'antologia, sinó tota la seva obra traduïda al portuguès, al castellà, al francès i a l'anglès. I sobretot, ha continuat fent de poeta, amb una obra poètica extensa, intensa, amb obres com En Quarantena, Ús de Fruit, Poemes, Lírica Lleugera, L'Art de la Fuga, Llast, Lent. Una poesia on hi trobem el pas del temps, la natura, l'amor, la infantesa, el passat, el dolor de viure, la llengua i també el país. Una poesia on el que és a prop és el que porta lluny. El que és real du el paradís dels símbols. Allà hi ha pau i vida sense límits. I sí, tot i que l'any 2014, Edicions 62, li va publicar la seva poesia completa, encara ha continuat escrivint en plena forma poètica i ha escrit Manera Negra i l'Esplèndid, Els moviments humans, paraules ben vives, perquè no hi ha cosa pitjor que les paraules mortes. Avui, doncs, celebrem els 80 anys de Narcís Comadira i ens sumem així, des de la Institució de les Lletres Catalanes, a tots els homenatges i reconeixements que se li han fet enguany, que, com no podia ser d'una altra manera, han estat moltíssims, diversos i arreu del territori. Celebrem els 80 anys de Narcís Comadira. Celebrem un passat esplendorós que recull la tradició poètica de Foix, de Carner, d'aquest ferreter que hem celebrat de manera tan intensiva i que estem celebrant enguany. Però, sobretot, celebrem el privilegi de tenir entre nosaltres
un bocí de la història viva de la literatura catalana en plenitud creativa. Tot això ho celebrem avui i és un privilegi fer-ho des de la Institució de les Lletres Catalanes. Escriure és excavar. Quantes vegades un poema no es proposa dir res? Només anar excavant, fondo, més fondo. Cada dia la terra és més resseca i més plena de rocs. Anar excavant fins a sorprendre algun tresor amagat de la llengua. Moltes gràcies, Narcís, per trobar tants tresors amagats i tantes paraules que seran ben vives sempre. Moltíssimes gràcies. Acte seguit, em poso més prosaica i passo a l'escaleta. La primera part d'aquest acte serà una entrevista que l'Anna Guitart li farà al nostre homenatjat, en Narcís Comadires. Seguidament tindrem la interpretació musical de Naví Cabestany al violoncel. Seguirà una conversa entorn del poema Les ciutats amb la participació de la Maria Àngela Vilallonga, el Josep Maria Fonalleres i l'Esteve Miralles, i la cirereta del pastís serà una lectura de poesia amb el mateix Narcís Comadira i la interpretació musical de Naví Cabestany. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Tothom? No sé si se sent prou bé? Sí. Bona tarda a tothom. Més que una entrevista, jo espero que puguem tenir una conversa. Tinc moltes ganes d'anar parlant amb ell de coses. Narcís, bona tarda. Hola, bona tarda. Enhorabona a aquest... No sé quin enèsim homenatge és aquest any. No ho sé. Em sembla que és l'últim. D'aquest any. D'aquest any. D'aquest any. Escolta una cosa, jo pensava, clar, tots aquests homenatges jo els relacionava una mica amb el pas, diguem-ne, a la posteritat. No? Tu dius que a tu t'agradaria que el teu llegat, no ets tu sinó la teva obra, no? Tot el que has fet. Sí, em sembla que bueno, això, totes les persones que pinten o escriuen o fan coses d'aquestes, tan inútils i improductives, doncs el que desitgen és que això que fan doncs, no es perdi i que perduri i que encara que sigui d'aquí 300 anys i quan el català ja no existeixi i algú pugui llegir-ho, tal com jo llegeixo un provençal, per exemple, amb una mica de pena i treballs, doncs que pugui passar això, no? O bé, doncs, així com podem llegir Horaci o podem llegir Catul i amb una mica d'esforç doncs, traduir-lo, doncs que algú d'aquí, jo què sé, d'aquí 700 anys i una mica més es pugui enfrontar amb algun poema meu i desxifrar-lo i entendre'l i dir però què feien en aquella època, no? Estaven tots una mica bojos i és veritat, sobretot a la nostra època, però en fi, doncs sí, això és el que m'agradaria, però com que no ho sabré mai ni ho veuré, doncs val més no pensar-hi gaire. Escolta, ara has dit, aquests que ens dediquem a fer això que és tan inútil, de fet tu ho has dit alguna vegada, que l'art no serveix per res. Sí, bueno, això ja ho diu Oden i per tant ho subscrius. Ell diu que la poesia no fa que passi res, poetry, no sé què, no sé com s'ho fan ara. Make nothing happen, és a dir, no fa que passi res. I és veritat, no fa que passi res de les coses importants que fan que el món funcioni com funciona o no funciona, però sí que fa que passi perquè la poesia pot crear una commoció en el lector, una cosa interior i no sé, penso ara que no era la poesia, era l'escultura, penso en el poeta Rilke, que quan va veure aquell tors del curós del Louvre fa un poema i al final et diu has de canviar de vida. O sigui que la contemplació de l'obra d'art el commou de tal manera que li exigeix un canvi de vida, que suposo que no la va fer, però l'impuls que li donava aquella peça meravellosa, aquell tors nu,
del curós, doncs, que amb ell l'obligava a ser d'una altra manera, no? I això sí que ho té l'art, la pintura, la poesia, el teatre, la música, ens fa que ens exigeix que ens comportem d'una manera diferent de com ho havíem fet fins llavors. I per tant, doncs, això està bé, estaria bé. Això sí que ho fa l'art. Altres coses no, que la borsa pugi o baixi, la poesia no ho fa. Seria fabulós, t'imagines? No, perquè quedaria contaminada. Això també és veritat. I no, i a vegades hi ha gent que diu, és que hi ha molt poca gent que llegeixi poesia, i dic, esclar, ja està bé, la poesia és un art minoritari, no tothom ha de llegir poesia en aquest món, el món no funcionaria, els hospitals no funcionarien si tots els metges i les infermeres anessin pels passadissos llegint poesia. No pot ser això. La poesia és una cosa molt minoritària i està molt bé que sigui així, no? I la música també ho és. I totes les arts són minoritàries. El que passa és que la poesia potser és la que ho és més, perquè és una sola persona enfrontada amb un sol text. I llavors això és la reducció mínima. El teatre hi ha més gent, hi ha més espectadors, hi ha actors, els músics també, però totes les arts són més o menys cosines germanes. I per tant, doncs, no sé, sembla que és així. A una entrevista que llegia fa un temps, tu deies una cosa així com que hi ha gent que es pensa que escriure un poema és molt fàcil. Sí, sí, ho és a vegades. Sí, hi ha poemes que venen com dictats, no saps per qui, però la senyora Musa, no? Que jo crec que existeix. Sí, però, existeixen les muses? Sí, sí, home, i tant, que existeixen les muses. Si ho diuen els grecs, segur que existeixen. Perquè eren molt savis. Hi ha poemes que venen com dictats, no? Que venen com donats. Diu poemes, diu altres coses. I en canvi n'hi ha que es fan pregar, que et ve una idea i al final no t'acaba de sortir, no li acabes de posar el peu al coll, no la saps dominar. Jo crec que una mica d'inspiració cal. I no sé ara exactament què em preguntaves. Això que et queixaves que hi havia gent que diu, es pensen que fer un poema és molt fàcil. No, dius, a vegades no. Sí que ho és, alguna però no vegada, sempre. Alguna vegada és fàcil, però altres vegades no. I és fàcil a vegades la primera escriptura. Però després, si el comences a llegir l'endemà, al cap de dos dies, al cap de tres, després comences a dir, ei, això és ric, aquest verb no és exactament el que hi hauria d'haver, i després tu mateix et comences a complicar la vida, i el vas polint, i el vas repassant, i el vas canviant, i això és una operació perillosa, perquè a vegades pot quedar llepat, si el toques massa. I a vegades tornes a llegir la primera versió i dius, era més bona. La recuperes, no? Sí, no, però no era prou bona perquè et va obligar a fer tota una sèrie de manipulacions. No? Però, en fi, entre una cosa i l'altra anem trampejant. O sigui que sí, a vegades és fàcil, a vegades és difícil. I el que passa que a mi m'agrada. I quan una cosa t'agrada, doncs la fas. No m'hi obliga ningú i puc escriure. I ara? Quan tinc ganes i ja està. No? En tens ganes sovint? Sovint no, i cada cop menys. Cada cop menys? Sí, sí. Sí, em recordo que una vegada, ja fa molts anys, Jaime Gil de Viedma, que era un poeta amic meu, em va dir, oi, a tu quants poemes escribes a l'any?
Dic, no sé, 12, 15, 20. I em va mirar així, volent, i dic, i tu? Diu, jo? Diu, uno, quizá. Diu, ja te llegarà. I és veritat. Quan, a mesura que et vas fent gran, et costa més. Bé, quan ets jove, et sembla que tot és glòria. Tens una idea i penses, oh, quina genialitat, no?, de seguir d'allà apuntar i tal. Però, en canvi, a mesura que et vas fent gran, et fas pregar més. Bé, penses, vols dir? Vols dir que això es pot convertir en un poema que estigui bé? Ui, no, espera't. Ara, si l'endemà la idea et persegueix, insisteix, i al cap de 3 dies encara, tot això, doncs potser sí que t'hi posis a veure què passa, no? Ara no recordo quin pintor, no sé si era un pintor ara, que deia, l'important és la frase, no sé qui la va dir, il faut décourager les arts. Décourager. El que cal és desencoratjar les arts, és a dir, frenar. Quan et ve un adolescent allà, que a mi jo faig poemes, ah, molt bé, maco, però val més que no em facis gaires, i millor que t'ho deixis córrer, perquè és una vida que no et portarà res i tal. I si així i tot insisteixen, però s'ha de desencoratjar les arts. Ara no recordo qui ho va dir, això. Sé que era un francès del 19, però ara no sé, no em facis dir qui, perquè quan un fa 80 anys, la memòria també es va fent opaca. Escolta, i dius que ara és diferent, que escrius menys, no? Que primer hi ha aquell entusiasme, sí, això de pensar que tot és bo. Sí, escric menys. També canvia la poesia que fas, les coses de les que vols parlar, no? Els poemes que es presenten? Sí, depèn. Sí, ara fa molt, que no... Bé, no és exacte, perquè no, des de l'últim llibre... Que va sortir que tot va just sortir al gener, el 22, no? Gener, el 22 de gener del 22, és a dir, el dia del meu aniversari, no havia fet cap poema fins fa 3 setmanes o 2, que em van encarregar que escrivís un encàrrec, que a vegades pot ser un bon estímul, un cant de la Sibil·la. Ah. I el vaig escriure. I és l'únic poema, l'últim poema que he fet. Però gairebé en un any. Ara això, jo com que ja et dic que creia en les muses, doncs a vegades si la musa es desperta i et ve a insistir una mica, doncs potser sí, m'agafarà una febrada d'aquestes poètiques i faré tot un llibre en 3 mesos. Això podria... No ho crec, eh? Coneguem-me, no ho crec. Escolta, la Izaskun destacava un vers que m'ha agradat molt que destaqués, perquè quan jo vaig llegir el teu darrer llibre també m'hi vaig quedar molt, que era això de escriure és excavar. Sí. I dius, anar excavant fins a sorprendre algun sí, tresor, bueno, a vegades, amagat de la llengua. A vegades quan escrius buscant la paraula que et va bé en aquell forat que tens allà, forat mental però també forat mètric, a vegades busques una paraula i llavors a vegades et ve donada o a vegades has de mirar diccionaris, allò que Jung en deia la cacera subtil. La cacera subtil es fa de diccionari en diccionari, i llavors doncs a vegades buscant per omplir aquell buit que tens allà, que necessites 3 síl·labes amb un accent a tal lloc i no, i a més que mantingui el to general del poema, a vegades has de buscar, llavors descobreixes algun d'aquests tresors, amb una paraula que fa molts anys que no havies dit o que no havies dit mai, però que havies llegit amb algun dels teus mestres, no? Sobretot a Carné, que els fa servir totes, em sembla. Totes les paraules del món, em sembla, que Carné les fa servir. Doncs tu descobreixes un d'aquests tresors amagats i que a vegades t'és d'una gran utilitat, no? Per fer allò que estaves fent, allò que vols fer.
i que vols donar per acabat, no? Però, en fi, vol dir això, aquest poema és un poema molt senzill, no? Perquè escriure és excavar, doncs és com fer... La llengua és un jaciment arqueològic i tu vas allà buscant, i a vegades et surt una moneda d'or i a vegades et surt un tros d'olla escantonat i no saps ben bé d'on ve. Però, en fi, vol dir això, aquest poema. M'agradava que et traguessis aquí, que parlessis de la llengua, perquè és una cosa que n'has parlat molt. Sí, i no home, sé si... és una obsessió, evidentment. Per això, sí. No sé si aquest jaciment el tenim ben cuidadet, allò ben... No. I a més, cada vegada hi ha més vàndals que amb nocturnitat i alevosia, que es diu, la van destrossant. Sí, tu tens allà aquells fils tirats que has fet, has excavat una mica i després un dia poses la televisió i sents quatre disbarats, que vol dir que algú ha anat, ha entrat allà i ha trepitjat i ho ha embullat tot el jaciment queda tot confós, no? Jo crec que la llengua està en un estat molt dolent però potser m'ho sembla a mi i hi ha gent més optimista amb això, però jo sóc pessimista de mena i pel que fa a la llengua també. Escolta, abans l'Izaskun ha explicat tot el que tu ets, les facetes que nosaltres coneixem, i n'hi ha una que és molt important i que em sembla que tu te l'estimes particularment, abans et veia parlant del Xavi Albertí, que sí. És el teatre. Sí, el teatre m'agrada molt i la prova és que he escrit, em sembla que són 10 textos pel teatre. No sempre són obres, de fet s'han estrenat totes menys una, que algun dia espero que algú es decideixi a muntar-la, que a mi m'agrada, però de moment sembla que ningú s'hi sent enganxat, però vaja. Doncs sí, perquè el teatre surt de la poesia. Jo crec que és el camí natural de la poesia, és un camí que porta el teatre, perquè la poesia és una veu, la veu del poeta, per dir-ho així, i en canvi el teatre són diverses veus, que encara que totes siguin del poeta, el poeta... De fet, per al poeta és molt útil el teatre perquè es pot permetre el luxe de parlar doncs, amb veu femenina, per exemple. Després vindrà una feminista i et dirà no hi has entès res del que és una dona, però bueno, em fes igual. El teatre et facilita doncs, parlar... per la veu d'una persona que no és pas excessivament bona persona, és a dir, que de fet són tots personatges que tens tu a dins, que et constitueixen i que el teatre et facilita que els puguis treure a la llum i això és un... En fi, em diverteix molt també, no? I després la construcció. Evidentment que un poema també té la seva construcció, però que un text de teatre doncs, també té la construcció d'aquestes veus que s'han d'anar intercalant, que s'han d'interrompre, has de buscar el moment oportú perquè aquella veu deixi anar aquella frase. En fi, és fascinant el teatre, és fascinant. Suposo que totes les arts, però són les dues que he practicat més així pel que fa a la literatura. M'hauria agradat fer una novel·la, però no n'he estat mai capaç. Capaç és la paraula? Capaç. Sí? No. Per què? Per començar no tinc paciència. Després no tinc imaginació. Un novel·lista ha de tenir molta imaginació. I després sóc més aviat poc sociable i un novel·lista ha d'haver portat una mica
una vida social intensa per poder captar maneres de ser d'un altre i fer-los, no ho sé, no ho sé, ara, de tota manera, ara les novel·les ja ningú sap què són, perquè són mig dietaris, mig història, mig no se sap què, i això que en diuen, són gèneres transversals, i per tant, doncs, potser la novel·la a vegades ens la van posar més fàcil. El que passa que quan ja l'hagin posat tan fàcil, jo ja seré molt i molt i molt vell i seré incapaç també de posar-m'hi. No? Però em fa mandra. Pensar que has d'omplir 200 pàgines, si el que em costa és omplir-ne mitja, no? Amb un poema. Però no ho sé, no se sap mai, no se sap mai. Quedarem a l'espera. Sí, espera, espera. Ara de moment ens fan baixar. Què? Ara de moment hem de baixar. Hem de baixar, ja, sí, home. Sí, perquè la Izaskun ja ha explicat que hi ha moltes coses i miro el rellotge i si no ens renyaran. Moltes gràcies, Narcís. Molt bé, gràcies a tu, Anna. Thank you.
Costa seguir, després d'aquesta peça. Perdoneu el soroll. Com a mínim tenim l'esperit en calma, no? Calmadament agitat, diria jo. D'acord. Les ciutats. He llegit que Morosini, general, ambaixador de Venècia, volgué endur-se les escultures del frontó del Partenó. Va fer muntar una bastida i va fer grimpar els esclaus i en el moment més difícil algun puntal va fallar. Caigueren homes i estàtues. Decebut, el general va abandonar el seu projecte. Ell les volia senceres. Els trossos, allà escampats, varen servir per fer cases. Molts savis han meditat sobre el sorprenent misteri de poder crear bellesa a partir d'un bloc de marbre. Pocs sobre el camí contrari, treure un carreu escairat del tors d'algun déu antic, convertir en grava una Venus, poder trepitjar llambordes fetes de membres sagrats. Així s'han fet les ciutats, construïdes lentament amb pedres que ahir van ser vides humanes, amors, sofriments que ningú no recorda. Aquest és el poema a les ciutats i quan ens van proposar de fer una conversa a tres se'ns van acudir diverses coses i crec que molt ràpidament ens vam posar d'acord que ens venia de gust triar un poema i parlar-ne tots tres. I la segona cosa que vam decidir amb una certa celeritat, en Fono, si no recordo malament, va fer una llista de... Em sembla que podríem parlar d'aquest, d'aquest i d'aquest. I un d'aquests tres o quatre eren les ciutats. I la Maria Àngela va dir, les ciutats. Ja us explicaré per què, crec que avui ens voldrà explicar. I, perdó? Exactament, que ho explicaràs tu, només faltaria. Era dir, fer una mica d'enlleminiment dels que avui ens acompanyeu. I, evidentment, em vaig sumar a la proposta, entre altres coses, perquè Les ciutats és aquest magnífic poema que hem pogut sentir ara. Jo no sé si, Maria Àngel, si vols començar tu i ens expliques per què Les ciutats, per què vas tenir aquest poema tan ràpidament al cap. Sí, i tant que sí. Primer, gràcies a la Institució de les Lletres Catalanes per haver-me convidat a participar en aquesta conversa per celebrar els 80 anys de Narcís Comadira. Per molts anys, Narcís Comadira. I per què Les ciutats? Bé, Les ciutats és un llibre, és un poema liminar a un llibre que es titula Les ciutats. I entre les ciutats que hi ha en aquest llibre de ciutats, n'hi ha una que és Roma. És cert que podia haver triat el poema Roma per l'objectiu que tenia jo, i que ara us explico. Però no triava mai Roma, sinó que el que triava era el poema Les ciutats. Jo he sigut 48 anys professora de llatí a la Universitat de Girona i quan hi havia una companyia aèria que a Girona ens va enlleminir a tots, deixant-nos anar arreu del món al matí i tornar al vespre... A molt bon preu. A molt bon preu. Tot plegat era per entrar a Barcelona. Nosaltres érem conillets d'Índies, de fet. Ens en vam entrar després per això. Però molts vam aprofitar aquesta companyia aèria i sobretot jo entrava un dia a classe de llatí a la Universitat de Girona i com aquell qui res deia quin dia voleu anar a fer la classe a Roma? Els estudiants, evidentment, obrien uns ulls com taronges, obrien la boca i a continuació els explicava una mica què faríem. I era així, exactament. Ryanair, i he dit el nom que no volia dir, ens permetia d'anar a Roma al dematí i tornar al vespre i fer la classe a Roma, la classe de llatí. I això era una meravella. I estàvem 5 hores a Roma. Doncs bé, marxàvem al matí molt d'hora
arribàvem, jo havia preparat un dossier per als estudiants, perquè l'objectiu era fer la classe allà. Ja sabeu que ens deixaven a Ciampino, un autobús ens portava fins a Termini, i llavors a Termini baixàvem tots. La primera cosa que feia jo era dir-los, mireu a terra, SPQR, veieu? Això és Roma. Un terç de la classe havia estat a Roma, normalment. Dos terços no, era el seu bateig romà. Per tant, la professora se sentia satisfeta, agraïda de poder fer aquest bateig romà a una part tan gran de la classe. Anàvem seguint, ens aturàvem i els deia, ara girarem cap a l'esquerra, mireu tots cap a l'esquerra i ja veureu què trobareu. Era el Coliseu. Baixàvem cap al Coliseu, ens aturàvem davant del Coliseu i llavors feia allà la primera lectura. I la primera lectura no era el poema Roma, de les ciutats, sinó que era el poema Les ciutats, de Narcís Comadira. És a dir, no començava pas fent una classe de llatí, sinó que començava llegint aquest poema. I llegia aquest poema perquè aquest poema em permetia, en la nostra llengua i a través d'un autor amic i conegut i estimat, explicar això que els anava a explicar jo a Roma als meus estudiants, que és que les ciutats, però els éssers humans, la cultura està feta per amuntegament. No era el lloc adequat per explicar això. No era el lloc adequat, el Coliseu. El lloc adequat sempre era, pensava jo, la zona del Teatre de Marcello. Perquè el Teatre de Marcello, què té al damunt? Doncs un palau renaixentista. I al costat hi ha una petita església cristiana que està feta a sobre d'un temple pagà. Aquell era el lloc que jo considerava el més adequat. Però com que volia llegir per la primera lectura a les ciutats, ho fèiem allà al Coliseu. I llavors els començava a explicar justament que el que havíem anat a fer a Roma era que Roma estava feta sobre sediments d'altres cultures també, que Roma estava feta a partir de la cultura grega i que la cultura, el cristianisme havia influït de tal manera que amb els temples pagans s'havien construït esglésies cristianes i de teatres s'havien acabat fent palaus. Perquè això és el que explica el poema, em sembla a mi. És la meva versió de les ciutats. Als estudiants els agradava aquest poema. I això és també deixar un llegat, no? Aquell llegat que en Narcís Comadira, com Horaci, ell ha citat Horaci ja avui, doncs el poema 330, l'Oda 330, Exegi monumentum aere perennius, oi que sí? Doncs bé, aquest és el poema que llegia després els estudiants i que estudiàvem quan arribàvem allà on feia la classe. Passàvem tota la via dei Fori Imperiali, anàvem al Capitoli, hi ha una reproducció de la lloba i aquella miranda sobre del fòrum romà. Doncs bé, allà m'aturava amb els estudiants i allà fèiem la classe de llatí i l'altre poema que llegíem era Exegi monumentum aere perennium. I després els explicava que tot el que després, si voleu, ja us explicaré, però aquesta era l'excusa. No us esperàveu que acabaríem a Roma. No, sí, una mica sí. I Josep Maria, tu què hi dius de les ciutats? La manera d'arribar aquí va ser ben curiosa. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per estar aquí per molts anys, Narcís, i tot això. La manera d'arribar a confluir en un poema jo trobo que va ser molt curiós amb gent que ens coneixem i ens estimem però que tenim gustos diferents i segurament cada un n'hauríem triat un altre. Vam confluir a les ciutats perquè amb el poc temps que ens deixava l'organització havíem de parlar d'una cosa concreta i va coincidir que per aquesta cosa que ha explicat la Maria Àngela i per allà l'Esteve també li agradava i perquè a mi és un dels poemes, com ha dit en Narcís abans, que em va provocar en el moment de llegir-lo ja fa molts anys aquella emoció o aquella esgarrifança que ell diu en un altre dels seus poemes. Vam coincidir amb això i em penso que seria, en podríem haver triat moltíssims, no els diré ara perquè tots els tenim al cap, però en canvi aquest
com podria haver passat amb molts altres, però amb aquest especialment, podria ser el poema que podries triar si algú no conegués de res en Narcís com a dire poeta. Perquè penso que reuneix, i si li has conegut tota l'obra al llarg dels anys, reuneix una sèrie de coses que tenen molta força poètica. El concepte de bellesa, que es repeteix contínuament, i la recerca de la bellesa, la confrontació entre bellesa i veritat, etc, etc. La presència de la pedra, recordo un altre poema esplèndid, que és el de l'elogi de les pedres rebeques, per exemple, però aquí la pedra hi és, i la pedra acaba sent una substància viva que es converteix finalment en una altra substància que serveix com a substrat per la civilització que deia la Maria Àngels, que és, es converteix en carreu, es converteix en grava, es converteix en llamborda. I tot allò que havia sigut perfecte s'acaba trencant, s'acaba esmicolant i s'acaba convertint en vida. I em penso que aquest és un procés que molts dels poemes de Narcís, Cisterna, per exemple, l'elogi de la vida, tota aquesta, una cosa que em sembla recordar que havia dit, ho recordo perquè ho tinc aquí apuntat, ho deia la Dolors Oller, observada en el seu conjunt, l'obra ofereix una profunda coherència i una línia argumental en la qual l'escriptura esdevé pensament poètic. És a dir, aquesta reflexió més enllà dels àmbits estrictes de la poesia per oferir-nos un determinat pensament, una determinada reflexió sobre això que deia la Maria Àngel també, d'acumulació, de sedimentació. En definitiva, ciutat equiparat a civilització i equiparat a cultura. I aquí, encara que no hi surti, hi surt Roma, però hi surt Girona. I em penso que Girona és un altre dels elements claus a l'hora d'entendre molt bona part de la poètica d'en Narcís. I hi surt un altre dels ítems, dels temes, dels pretextos que fa servir en Narcís a la seva poesia, que és la memòria. Per un costat són sofriments que ningú no recorda, però justament el fet que hi hagin aquestes ciutats fruit d'aquesta devastació és també part de la memòria. És a dir, reuneix aquest concepte d'història com una baula de continuïtat i que lliga també amb allò altre que deia ell mateix amb l'Anna al començament, aquesta percepció de dir aquesta continuïtat, aquesta baula, no tant per la seva obra, que també, sinó per tota la cultura catalana en general, està en un perill molt greu. I em penso que és els últims llibres, això es nota moltíssim, em penso que és una altra de les reflexions interessantíssimes d'en Narcís, de dir la possibilitat que aquesta civilització, aquesta manera d'entendre el món, aquesta baula, s'acabi trencant i s'acabi descordant, diguéssim, de la cadena. Jo crec que per això el vam triar, perquè cadascú hi podíem dir-hi alguna cosa i servia també com una mena d'epifonema, una mena de resum de tot. S'hi podien trobar moltes coses, es podies anar gratant com aquella cova que deia l'Anna o que esmentava d'aquest jaciment, diguéssim. No? Home, de fet, repeteixo que era una conversa que teníem creuada, diguéssim, i quan va aparèixer la ciutat semblava que anàvem tots cap allà. A mi el que em va fer decidir, sí, de dir, i molt ràpidament, és que quan veu dir aquest poema el recordava perfectament. És a dir, això amb una obra extensa i amb una obra que m'ha sorprès moltes vegades, diguéssim, tenir com molt viva la imatge d'aquest poema em va semblar que no hi havia de pensar més, que és que realment havíem trobat l'elecció. Jo, agafant el fil que ara apuntava Josep Maria, especialment d'aquesta cosa de la memòria, és una cosa que d'alguna manera he pogut apuntar ja en algun altre lloc, però que em sembla que és interessant tornar-hi, perquè el tema de les ciutats em sembla que no és un tema menor en comèdia. És a dir, crec que a part de les ciutats que hi surten, o d'un llibre com Les ciutats i diverses, hi surt Girona, defenso molt que la seva ciutat és Barcelona, i que etcètera, etcètera, però en el sentit de la ciutat pensada, no? I en el sentit que la ciutat és una construcció moral, és alguna cosa més enllà d'una cosa observada, no? I crec que ell és un poeta urbà o és un poeta ciutadà,
just en aquesta connexió, en aquesta inseparabilitat, es pot dir així, entre literatura i ciutat. És a dir, em sembla que hi ha alguna cosa en l'obra de Comadira en què t'adones que les ciutats les fa la literatura i que la literatura la fan les ciutats. És a dir, les ciutats, més enllà de ser un conjunt de pedres, són alguna cosa que hi batega, i això sense algú que hi hagi pensat o sense algú que ho hagi recreat o que hi hagi posat ànima, és molt difícil. I la literatura, més enllà d'un munt de textos, si no genera, si no disposa d'un entorn viu de diàleg, és alguna cosa que queda com molt, molt limitada. I crec que sí, que el tema de l'oblit o de la... Hi ha una idea que Narcís explica aplicada a Barcelona, que és aquesta idea de la ciutat autodevoradora, no? I per tant també la literatura com una forma de contenció d'això, no? D'aquesta tendència a la autodissolució, no? La dissolució de la pròpia identitat i a la hostilitat pròpia que una ciutat comporta, no? I com la ciutat, crec que ell ho explica en algun lloc, no és aquesta combinació entre una certa hostilitat però també una certa hospitalitat. I en aquest sentit sí que penso que en aquest vincle de ciutat i literatura hi ha molt la cosa de la ciutat com una necessitat cultural. És a dir, fa falta una ciutat, és a dir, fa falta alguna construcció que exerceixi una capitalitat, fa falta una construcció que exerceixi un espai exterior que permeti una vida interior, és a dir, que permeti arriscar, que permeti crear... i que això ho faci amb certes certeses, que són les de la memòria, que són les del record. No? En aquest llibre de les ciutats hi ha una oda nova, tinc el títol per aquí, Notes per a una oda sentimental a Barcelona, d'aquell vers final tan bonic que diu «Fes possible per tots una esperança». No? I és, crec que sempre hi ha com aquest prec a la ciutat com aquell espai, aquella cosa que ens ha de permetre fugir de la desesperança o fugir de... aquesta autodevoració o aquest. I en aquest sentit, acabo amb això, les ciutats, totes les ciutats, crec que són lliçons per la construcció d'aquesta ciutat. El pes de la memòria, el pes de la, que tenim en el poema Les ciutats, em sembla que és una lliçó per Roma, però és una lliçó per Barcelona, és una lliçó per com ens posem a construir poèticament, culturalment, literàriament, una ciutat. Com ho veieu? Sí, puc dir dues coses? I tant, i tres. Bé, una altra qüestió que a mi fa que m'agradi aquest poema a les ciutats, per tot el que he dit, però també perquè té un referent, que són dos versos de Carles Riba, que diuen «Dins la nostra fusta mesquina ressonen homes i ciutats». I són dos versos de Carles Riba que Modest Prats, quan va fer el primer pròleg, el primer llibre, La febre freda, de Narcís Comadira, va esmentar. I Les ciutats, el llibre de les ciutats, és justament un llibre dedicat a Modest Prats, venjant-me d'un pròleg de fa anys. I el que ve a continuació són aquests dos versos de Carles Riba i després aquest poema Les ciutats. És a dir, que enllaça bé l'inici de l'obra de Comadira amb aquest llibre, amb aquestes ciutats i amb tot el que vindrà després. Aquesta sí, era una cosa que volia dir. La Isaac sí. Comentava que als 80 ja li explicaven Comadira com un sí. clàssic. Aquest llibre és de l'any 1976, sí. Perquè veieu que arriba avui i el llegim amb la mateixa força. No? Potser sí. Per això també el vam triar, no? Amb el sentit gairebé inconscientment. I de les últimes coses que li he sentit a en Narcís és una imatge que la vaig trobar sensacional, que la va dir quan va rebre el títol de doctor honoris causa per la Universitat de Girona. Parlava del riu del no-res, no? que ens abassaga i que se'ns emporta, com a país, com a llengua, com a civilització. I ell parlava dels poemes i vaig trobar que era una imatge sensacional, com a sacs de sorra. És a dir, la voluntat de construir no tant el poemari o el llibre de poemes, sinó poema, amb aquesta lentitud que deia ell, per evitar aquesta esllavissada. I això em sembla que és una imatge que, per desgràcia, és certa, però amb l'esperança també que sigui certa. No?
Maria Àngela, que deies sí, que tenies cosa, més coses, ho sabia. Ja no en diré cap més. No, les que vulguis. Sí, no, però m'imagino que ja devem estar gairebé al final del temps. Ens queden 5 minutets, no? Bé, o 6 o 7. Ja seré breu. Així, sí. Enllaçant amb Girona, amb la universitat, amb les esllavissades es produeixen de les roques. Hi ha una obra que no és poètica, però que sí que és poètica també, que va fer Narcís Comadira a la Facultat de Lletres de la Universitat de Girona, un mural. I aquell mural, penso que a Narcís Comadira li servirà per continuar tenint presència, encara que no siguin els plans d'estudi, encara que en Jaume Aulet sí que el treia en el cànon de l'any 80, no sé si ara Narcís Comadira és als plans d'estudi universitaris de literatura catalana, no ho sé, però és igual, encara que no hi sigui, tots els estudiants i tots els convidats que vagin a la Universitat de Girona, a la Facultat de Lletres, gaudeixen d'aquell mural que els convida a la reflexió, a l'estudi, aquesta vida eremítica que ell ha manat sempre i que li ha impedit de fer una novel·la, ens ha dit abans en l'entrevista amb l'Anna Guitart. I aquell mural jo l'he explicat moltes més vegades encara que no he llegit el poema Les ciutats, perquè com que fem itineraris literaris des de la Càtedra de Patrimoni Literari de la Universitat de Girona, vam fer un itinerari literari per la Casa de la Literatura, que en dic jo, que és la Facultat de Lletres. I una de les aturades important és justament quan els expliquem el mural. I ens situem en el lloc en què, des del finestral, veiem aquella cantonada de la muralla amb la torre i expliquem, veieu, allò és la realitat, aquella és la musa, i llavors veus en Comadira a dalt d'una bastida pintant aquell mural, pintant-hi una roca informe que té un forat al mig, que és la cova de Sant Dalmau Moner, de la qual surt un arbre que té 3 branques, però hi ha 2 arbres més també en aquell mural, i després hi ha la piràmide, que és ja la sublimació del 3. Doncs bé, tot això ho expliquem a la facultat, totes les persones que venen de fora i els estudiants, perquè cada any els hi fem aquest itinerari literari. Però a més hi ha un vers de Dante, de la Divina Comèdia, «Poi s'escose nel fuoco che li affina», que és de l'episodi d'Arnau Daniel, és a dir, que tens la immortalitat assegurada, Narcís Comadira. En llatí, en català i a través de la teva pintura, que també és l'altre gran puntal de la teva vida, la poesia i la pintura. No es poden deslligar una de l'altra. Bé, ja callo. Estiro aquest fil. No, perquè hi ha una cosa d'aquest poema també que el fa imbatible, diguem-ne, o que el fa indubtable. I és una cosa potser més de cuina del poema, no sé si se'n pot dir així, però a mi en tot cas és una cosa que la trobo molt poderosa. Hi ha poemes o poetes que tenen aquesta capacitat de tensar l'obra a través del recorregut d'imatges que el poema fa, i hi ha poetes que són capaços de tensar el poema a partir de la construcció d'un discurs sòlid. Fer les dues coses alhora, és a dir, aquest poema el dones a un estudiant d'història de l'art i té la tesi mig plantejada. És a dir, el discurs bàsic de la tesi el conté, és un raonament impecable, és un discurs sòlid, fort, potent. Si aquest poema el passéssim a un estudiant d'audiovisuals amb l'encàrrec de dir fes-me'n el vídeo d'aquest poema, no? Porta-me l'imatge a imatge, veuríem un film impecable també, no? En què cada paraula parla, cada imatge parla, cada imatge dialoga amb l'anterior, tens el general, tens les pedres caigudes, tens la bastida muntada, tens una pel·lícula aquí, tens les pedres convertides en lloses, tens les Venus convertides en grava, és a dir, una successió d'imatges absolutament que van dialogant i que van generant. Les dues coses no passen separadament, és un poema molt sòlid perquè evidentment la mètrica funciona, és un poema de 30 versos, això no sé si respon a cap petició, va sortir així, són estrofes de 5 versos,
Diguem, té una estructura formal consistent, però al mateix temps imbricadament, inseparablement, una estructura lògica i discursiva impecable, una estructura d'imatgeria i de sensorialitat absolutament impecable alhora. Jo només recordo que, a part que els poemes també hi ha coses, hi ha detalls que ensenya que t'acompanyen a la vida, més enllà dels heptasíl·labs o dels... que hi són i que necessàriament hi han de ser, però quan casualment vas en un viatge a Creta i passes per Heràclion, hi ha una font que es diu la font de Morosini. Dius, ep, jo la conec, aquesta Morosini. Finalment t'acompanya també al llarg de la vida per circumstàncies personals, i això també és important. No sé si podríem ser una mica més atrevits i dir que és un poeta que ens ha educat. Educat, i tant. I tant. I ben educat. I ens educa, i encara ens educa. Una bona educació. Sí. Ho tenim aquí? Molt bé. Moltes gràcies. Coixí de cascalls. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Apollinaire. Seine profund. Discorres a bon pas sota els ponts melancòlics. Banyes l'illa de la ciutat on regna Notre-Dame, cristall d'alè, la de torres quadrades. Aculls grogues com les estrelles grogues, les fulles esgotades dels pollancres dels que. Així vas acollir aquell que havia dit que la pàtria del poeta és la llengua, ni que la llengua sigui l'alemany i el poeta jueu. Vas acollir-lo com la fulla fràgil d'un arbre fatigat, el cor del teu corrent gèlid i espès. I ell, que et degué mirar com un doll de memòria trobadissa, ell que duia un farcell prou feixuc de llengua exiliada, de dubte i sofriment, va trobar en tu un coixí de cascalls on reposar per sempre.
per en Ferran amb un miuos al fons. Caminàvem. La tarda s'esllavissava lenta cap al vespre. En un fondal cantava un rossinyol darrere una cortina de vidalbes. En la calma de juny, els blats madurs anunciaven una collita plena. Els marges, pèsols d'olor, els camps, blauets i gladioles. Tota la glòria del rei Salomó semblava el nostre abast. Caminava. Tu filosofaves. Temps i bellesa, deies, són conceptes que no es deixen lligar per la raó. D'això ja fa molts anys. I ara tu ja no hi ets. Ni aquell dolç rossinyol que cantava amagat. No en queda res de tota aquella glòria que gosava prometre'ns la vida. Ho dic més que amb dolor, amb un gran desconcert. Valle d'Orge, per a Modest Prats. Si només fos el fet d'una capella entre un grup de xiprers dalt d'un turó, segurament la seva imatge mai no se'ns quedaria gravada al fons de l'ànima. És la forma la que ens impressiona, la blancor dels murs, el frontó, les proporcions, la qualitat dels arbres, la seva edat, l'espressa obscura de la tofa, la punta arrodonida i el turó, la dolcesa del turó, ara daurat pel blat madur, la seva corba amable i els segles aturats. Una perfecció que ve del fons del temps. La llum del sol de la tarda s'hi entreté. Embolcalla xiprers i capella, rellisca sobre el blat granat, sobre l'espró perfumada i mescla sàviament l'antigó pagana d'un temple amb la pietat cristiana. Un ordre, l'acceptació del dolor, la dignitat d'aquesta acceptació. No costaria gaire pensar que hi ha unes nimfes coronades de roses dansant entre els xiprers, o una noia pagesa que porta flors silvestres, pèsols d'olor, blauet, xuclamel, gladioles, a la Mare de Déu de dins de la capella. No costaria gaire, però quedem-nos amb el pur escenari, amb la llum i el perfum i el sentit de les formes. Quedem-nos amb això, amb aquesta visió que sembla màgica, però que és obra de la raó i de l'esforç humà, amb l'ajut, no li neguem, de la naturalesa. La màgia no existeix. En tot cas, és obra nostra. La provoquem nosaltres. I ara, aquí, en el paisatge d'aquesta Valle d'Orge, només penso com m'ho faré per aprendre a sobreviure els instants. Cada instant sobreviscut s'alça com una gran victòria sobre la mort. I així em deixo portar per les ones del blat,
per les taques dels xiprers verd foscos, pel sol que es pon lentament sobre els turons d'aquest domini màgic. Finalment, tanco els ulls i m'abandono al tendre rierol de llum que em canta a l'ànima. Sarabanda. M'he fet, com saps, condemnadament vell. I tot i així mai no he fugit del tot, ciutat meva, dels teus carreus escairats, del laberint dels teus teulats i els carrerons submisos. Exiliat tants anys, sovint penso que torno a pujar lentament tantes escales que no porten enlloc, que només duen cap al no-res on vaig, la nit informa d'on he sortit i on m'he de fondre amb una boira espessa com aquella que de nen m'engolia quan passava pels ponts freds relliscosos i entre els plàtans de les tardors humides i desertes. Desvagat, passo comptes amb mi i m'espanta la xifra dels anys que tinc, que posada a una vida significa misèria i dolor i alegria a vegades, però que damunt de tot vol dir que això s'acaba. I és així. No penso gaire en els abrils sucosos de tulipes i frèsies i anemones que em feien vibrar el cor amb melodies simbòliques de vida que s'obrien. Penso molt més en allò que ara vull i que veig impossible. Una bellesa plàcida, el sol solet manyac, benigne de setembre, amb els camins i els marges, tots florits de fonoll i d'olivarda, un setembre amb raïms que es fan dolços i figues que es condensen entre les fulles aspres. Voldria una bellesa així, silenci i una pau de cap vespre i cap pregunta. Però serà temps de turment i d'angoixa, ho sé, serà un camí agitat pel dolor i la incertesa i el desfici, i per això ara voldria tornar als vells paradisos d'infantesa, impossibles, devastats, sense remei. Per sempre. Quan no hi hagi cap cos que suri per l'oblit, quan cada rigui el riu baixi més net de brossa, quan l'aigua sigui clara i transparent i pura, ja desfeta del tot la troca dels records, tancaré els ulls per sempre a una història discreta.
agraïment, no? Bé, simplement em toca agrair a molta gent, no sé si que no me'n deixi cap, per començar a l'ISASCUN i a la Institució de les Lletres Catalanes, en Xavier Montoliu, que deu estar per allà darrere, que des de l'ombra treballa. Després he d'agrair per ordre a l'Anna en Guitar, que m'ha fet una entrevisteta perquè no ens han donat més temps. En volem més, En volem més. Que una vegada que vas venir a Sant Feliu a fer-me una vam estar 3 hores xerrant. I després he d'agrair en els tres components de la taula rodona que per mi han tingut la bona pensada, ja que tampoc també tenien poc temps, de no parlar de tot, sinó de cenyir-se a un sol poema, i m'ha fet molta gràcia que haguessin triat les ciutats, que feia molt temps que no sentia ni llegia i que, francament, no està malament del tot. Ara ja ho puc dir perquè és tan antic que gairebé no és meu. A vegades passen aquestes coses i dius, mira, això ho vas fer, mira, no està mal, no? Això m'ha passat sobretot en pintura, perquè els poemes els tens sempre presents, però les pintures a vegades doncs, desapareixen, els compra algú, els té a casa seva, i al cap d'anys a vegades vas a una casa a sopar i et mires un dibuix que tenen allà emmarcat i et sona d'alguna cosa, i em diuen, és teu, te'l vaig comprar en aquella exposició a Figueres, i penso, doncs no estava malament. I és molt diferent del que pugui fer ara, no? Perquè per sort les persones anem canviant i evolucionant, i fer anys també vol dir anar modificant les pròpies aptituds. Bé, i després agrair a tothom la seva assistència en aquesta sala magnífica i meravellosa, i que em sembla que no hi havia, sí hi havia estat, però només per com a visita, no hi havia vingut mai a cap acte. Bé, i per acabar, com que he dit que des que va sortir el llibre fins ara només havia escrit un poema, doncs us el llegiré com a despedida i com a agraïment profund. És un poema una mica terrorífic, però tal com ha de ser, perquè es tracta d'un cant de la Sibil·la. No es vol girar. Molt bé. Nou cant de la Sibil·la. Cor. Vindrà el dia del judici, ai, de qui ha fet mal servici. Veu. La terra es tornarà obscura, el mar serà tot de fang, els peixos els caldran potes, les balenes volaran, no nevarà a les muntanyes, les glaceres es fondran, s'escorren per valls resseques, regalims de foc i sang. Els rius baixen bruts, supuren vapors grocs d'àcids letals. La vida hi és dura als marges, socarrima els animals. Cremaran boscos immensos, brases i flames gegants. Cada arbre serà una torxa per fer llum al pas del mal. Escampen fortor de mort les ciutats incendiades. Serà cendre al fons dels cors el que era blat i cibada. Tothom fuig, hi ha caravanes que busquen llocs somiats. Sense pàtria, en llengua estranya, els infants moren de fam. L'esperma negra dels homes només engendra senglars. Les dones espaordides pariran cues i ullals. A les basses de la culpa
xipollegen els humans, la cobdícia els esperona, alcen els seus estendards, armes, crims i violència. La misèria es va infiltrant als palaus i a les empreses, les escoles i hospitals. Els governants s'ennueguen, tots parlen per no callar. Ens van destrossant la terra. Cada dia fan un pas. És la guerra, és el judici. Ja som al dia final. Els homes són llops pels homes. Les dones també ho seran. Ja és aquí la pena eterna, servida molt temps abans. Cap a ciutats que fumegen, corren els quatre cavalls. Som el dia del judici, ai, de qui ha fet mal servici. Bueno. Moltes gràcies a tots. Prou.